amb la següent ponència, sisplau, s'ha de guardar silenci, sisplau, amb la ponència que aprovarà la reforma del Codi Penal en els delictes contra els menors d'edat. Per parlar-nos d'aquest tema tenim el doctor Josep Maria Tamarit, que molts de vostès ja el coneixen. El doctor Tamarit és catedràtic de dret penal de la Universitat de Lleida i ha estudiat i treballat en el tema de la victimologia, moltes publicacions sobre aquest tema, i actualment és el president de la Societat Catalana de Victimologia i de la Societat Científica Espanyola de Victimologia. Ens parlarà de la reforma del Codi Penal que es va aprovar al Congrés de Diputats el dia 25 d'abril d'aquest any, que està només pendent de la seva aprovació al Senat i que aborda temes rellevants referents als menors d'edat. En la pròpia exposició de motius de la reforma es fa una explícita referència als menors com a víctimes d'aquest tipus de delictes, especialment en els delictes contra la llibertat i la identitat sexual, i encara que no entraré en la reforma, com farà molt millor ell, sí que hi ha un punt de la reforma que és un tema que tant des del món de la normàtica com de la jurisprudència s'havia reclamat, que era donar una nova configuració als delictes contra la llibertat sexual quan els menors, quan les víctimes eren menors d'edat, perquè hi havia tipus penals que realment tenien difícil encaix que es regulés de la mateixa manera amb majors d'edat que amb menors d'edat, amb els menors de els conceptes, per exemple, de violència o intimidació, no eren el mateix amb les persones adultes que amb un menor d'edat. Per tant, penso que és un tema molt interessant i que era necessari abordar amb una jornada de forma. Simplement li dono la paraula al doctor Tamarit i agrair-li una vegada més la seva col·laboració amb el Centre d'Estudis i amb el Departament de Justícia. Moltes gràcies. Bé. Sí. Volia posar bé. Un moment més velocitat. Bé, voldria primer de tot expressar la meva satisfacció per poder participar en aquest acte, perquè realment doncs, produeix molt de boig el que s'hagi aplegat amb la gent interessada per la victimologia, que sens dubte és una matèria emergent. La Societat Catalana de Victimologia ha volgut participar precisament, per tant, en aquest acte, ser una de les entitats organitzadores. Deixeu-me que molt breument faci una mica de propaganda de la Societat Catalana de Victimologia, perquè sembla que l'acte ho mereix, perquè la finalitat de la societat com a societat científica no és altra que la de plegar persones que tenen la seva activitat professional i acadèmica dedicada a la victimologia, tant a l'atenció a la protecció de les víctimes, com a professionals pràctics, com des del punt de vista universitari, en la recerca en els diferents àmbits de la victimologia. L'objectiu doncs, és part de la societat doncs, contribuir doncs, a aquelles activitats com aquesta que es pugui promoure el diàleg des d'una perspectiva interdisciplinar sobre els temes que són de més de compte en aquest àmbit. I el que avui hem pogut organitzar això doncs, es deu a la suma de molts esforços, entre els que volia destacar és la doctora Noemi Pereda, que ha aprofitat que el doctor David Filcarcor, amb el que té una relació de col·laboració individual, doncs ha estat aquest dia a la Universitat de Barcelona, doncs, també doncs, difondre les activitats i que a partir de la seva activitat de recerca també haguem pogut aplegar totes aquestes altres aportacions que espero que siguin a dir del gust de tots els assistents. Mirarem de ser breu, farem una exposició en català, cosa que toca dins d'aquesta pluralitat lingüística que tenim aquest matí, però d'altra manera, conscient que hi ha algunes persones que s'han desplaçat de fora de Catalunya i han tingut una mica de dificultat en seguir, he preparat un PowerPoint en castellà més desenvolupat del que és habitual en les meves presentacions per facilitar això i està a disposició de tothom si després doncs, pot difondre per les vies que siguin habituals.
Bé, molt breument faré un repàs, seguiré un criteri cronològic, repassant quines són els principals passos, les principals referències a tenir en compte per comprendre quina és la situació en què es troba actualment la protecció de menors davant essencialment dels abusos sexuals o altres conductes de caràcter sexual. El punt de partida en l'escenari del dret penal espanyol és, òbviament, el Codi Penal Espanyol de 1995, que significa una cultura important respecte a la tradició, en el sentit que s'estructura el sistema dels delictes sexuals entorn al principi de la protecció de la llibertat sexual, que està reneixejat definitivament antigues concepcions basades en la protecció de la moral, de l'amor, de l'honestedat, en aquesta matèria. I coherent, de manera coherent amb aquesta opció, el sistema de protecció davant de la llibertat sexual estableix una distinció entre dues figures delictives bàsiques, davant de les agressions sexuals, davant dels abusos sexuals, que es diferencien precisament per la forma d'atemptar al bé jurídic de la llibertat sexual, i si així les agressions sexuals d'aquelles en les que, pel fet d'haver-hi una violència o intimidació contra la víctima, hi ha una major insidiositat en l'afectació del bé jurídic, i els abusos sexuals, aquelles altres formes d'atemptar a la llibertat sexual, en les que no es produeix l'anul·lació total de la llibertat de la víctima a través de violència i intimidació, sinó a través d'altres formes. Un altre aspecte important a considerar, si fins aquí doncs això ho podríem considerar com un aspecte positiu de la reforma, suposa una sintonia amb els principis d'una societat pluralista i democràtica, societats en matèria sexual, això no ho hem d'oblidar. Aquí hi ha un canvi generacional, hi ha una generació que ja ha nascut després de la revolució sexual, però no hem d'oblidar que antigament allò va significar un pas molt important. Però una de les carències que encara seguim arrossegant en l'actualitat del Codi Penal 95 va ser precisament el que no es va crear un tipus específic d'abús de menors, una mica es referia a la Rosa Bach en la presentació. D'altra banda, una característica important pel que fa al règim de perseguibilitat, és a dir, com es persegueix a través del procés penal, com s'inicia el procés penal, quan hi ha una constatació que hi ha un fet que podria ser un abús sexual de menors, en aquest cas la perseguibilitat segueix sent a instància de part, és a dir, el jutge no pot iniciar per si sol, d'ofici, que es diu en la terminologia jurídica, és a dir, hi ha bastant juristes i per tant intentarem facilitar una mica el seguiment quan hi hagi paraules molt importants. És a dir, que el jutge no pot iniciar de pròpia iniciativa el procediment, sinó que ha de ser iniciat el procediment per part de o bé la víctima o dels seus representants, però també aquí, no hem d'oblidar això, és molt important, si la víctima és menor d'edat es dona plena competència al Ministeri Fiscal per a que pugui iniciar. N'hi ha prou una denúncia del Ministeri Fiscal per iniciar un procediment sexual sempre que la víctima sigui menor d'edat. Després, tenim en compte també la irrellevància del perdó de la víctima i per tant que no és possible tirar enrere en el procediment. Un cop s'ha presentat la denúncia, el procediment òbviament es pot sobreseguir si no hi ha prou indicis del fet, però en qualsevol cas no pel fet que hi hagi hagut un perdó de la víctima o que no vulgui seguir endavant en el procediment. Escapa totalment de la seva disponibilitat un cop ja ha presentat la denúncia. Bé, la doctrina penal s'ha qualificat com a contrarreforma del conjunt de reformes que es van produir en els anys 1999 i 2003, quan hi havia una altra majoria parlamentària de dretes en el Parlament espanyol, i que aquesta contrarreforma es va caracteritzar per una certa revisió de la tendència liberalitzadora empresa en matèria de dret penal sexual en el Codi Penal de 1995. Això es va manifestar en reajustament conceptual, si per exemple va aparèixer el concepte d'indemnitat sexual, realment equívoc, de difícil precisió i caracterització, va reaparèixer el concepte de violació, va aparèixer, reaparèixer, intents d'entretenir-me en això, segons com es diu, el concepte de corrupció de menors,
dels més dretans, es considerava que el gran problema de la reforma del Codi Penal del 95 era que havia desaparegut la corrupció de menors i va creure que introduïa la paraula de la corrupció de menors amb les resonàncies moralistes que això tenia com la manera d'acabar amb algunes situacions d'una poca o deficient protecció dels béns jurídics dels menors. Era en part cert, el dia clàssic, que hi havia una certa relativa i parcial desprotecció, òbviament la solució o remei no era precisament inventar o reinventar el concepte moralista de corrupció de menors. Una altra reforma d'aquesta de l'any 99 va ser l'elevació dels 12 fins als 13 anys de l'edat fins a la qual es presumeix la irrellevància del consentiment del menor. Això s'ha d'explicar breument, perquè sovint pot donar lloc a cert confusionisme, i després veurem que hi ha documents internacionals que es refereixen a aquella edat, aquell concepte que s'utilitza, que fixi la legislació nacional com a edat mínima per al consentiment sexual. Frase molt ambigua, però què vol dir això? El que vol dir és que qualsevol adult que tingui un contacte sexual amb una persona de fins a 13 anys, amb independència de les circumstàncies en què es produeixi, el fet és automàticament constitutiu de delicte, concretament d'una de les formes d'abús sexual. És el que els juristes anomenen presumpció iuris et iure, és a dir, que no cal demostrar ni tan sols admet prova en contrari. És a dir, qualsevol contacte amb un menor de menys de 13 anys és delicte. Era doncs el que va passar a ser 13 l'any 99. Després reprendrem aquesta qüestió dels límits d'edat. Una altra novetat va ser l'extensió de les conductes típiques relatives a la pornografia infantil, fins i tot la possessió, per començar a criminalitzar la possessió, i un posterior increment punitiu. Això va ser en dos temps, l'any 2003 es va anar molt més enllà encara, sobretot en els increments punitius, amb la previsió de circumstàncies agreujants que poden portar la pena imposable fins a un màxim de 8 anys, concorrent al durada d'aquestes circumstàncies. Després també hi ha una reforma, que és una reforma que en general ha estat ben rebuda per bona part dels que ho han estudiat, referida a la prescripció, al sistema del còmput de la prescripció del delicte. I es va preveure concretament que en determinats delictes, no només els de caràcter sexual, sinó naturalment també aquests, quan la víctima sigui menor d'edat, el termini de la prescripció del delicte es comença a comptar des del moment en què s'assoleixi la majoria. La cosa que doncs, té sentit en aquells casos en els que doncs, la persona doncs, quan arriba a la majoria d'edat, quan ha elaborat el fet i quan a més doncs, té capacitat doncs, de poder exercir per si mateixa, a part dels seus representants legals, ja, l'acció penal i per tant denunciar el fet. Després, durant aquest període, sobretot durant l'any 99, alguna reforma també posterior, es van anar introduint també algunes reformes processals, la llei d'enjudiciament criminal concretament, que estan caracteritzades en el seu conjunt per afavorir la protecció del menor quan actua com a testimoni en el procés penal, sobretot amb dues qüestions, que són, d'una banda, el permetre que la declaració del menor es rebi evitant la confrontació i jugar directe entre el menor i l'acusat en qualsevol sistema, no sé, sistema més tradicional que el del Llombo o sistemes posteriorment s'han anat introduint ja com la videoconferència, després s'ha regulat fins i tot en posteriors reformes la possibilitat de la videoconferència en aquests casos, també la prohibició de l'atracament, és a dir, que es pugui confrontar el menor amb l'acusat, de manera que s'estableixi una dialèctica entre els dos, perquè així es pugui convèncer de qui té més raó. Això és una prova que, de dubtosa utilitat, els magistrats no tenen més experiència, ho podrien dir, en altres àmbits, però és clar que quan es tracta de confrontar un jurat amb un jurat, sobretot si algú té una meditació anterior, pot haver una meditació anterior, és una barra. Alguns passos s'han anat fent, no suficients, després veurem, en aquesta direcció d'evitar o pal·liar, almenys minimitzar, la victimització secundària del menor d'edat en el procés penal. Una altra cita important que hem de considerar és la Convenció Europea de Protecció dels Infants contra l'Explotació Sexual i l'Abús Sexual de l'any 2007. La tenim en els materials, el text íntegre en anglès,
I per tant doncs, no entraré massa en els detalls. Aquí es troba una bateria de diferents mesures que es demana als estats que promoguin, que introdueixin les seves legislacions nacionals i les seves pràctiques polítiques, les polítiques públiques. S'ha de dir que és una convenció que s'aprova en el si del Consell d'Europa, no té caràcter de, vinculant a les estats, però sinó un caràcter doncs, equivalent a una recomanació. Així es recomanen, entre altres, mesures de tipus preventiu respecte a les persones que han de tenir contacte amb infants, la seva selecció adequada, la seva formació. També es fa referència a una qüestió interessant, que és la de les persones que tenen por de cometre delictes sexuals contra els infants i se'ls està llançant als estats el missatge de que si es presenta algú que digui jo tinc por de tendència pedòfila, tinc por de cometre un delicte d'aquest tipus, doncs la seva resposta a la institució pública no pot ser només dir ah, doncs no ho faci perquè si ho fa ni a la presó. Ha de poder dir alguna cosa més. I escolti, doncs, si no us tenim a disposició, informar, informar, rehabilitació, depredació, etc. Aquestes són les mesures també innovadores d'aquesta convenció. Evidentment, també mesures preventives en l'àmbit de l'educació dels infants, mesures de protecció i assistència, que es demana que els estats introdueixin programes i estructures multidisciplinàries de suport a les víctimes, tals com línies telefòniques o internet, assistència psicològica, és interessant tenir en compte perquè no tot això està funcionant suficientment en la pràctica, perquè hi ha moltes coses a fer en un futur. Facilitació de la comunicació i denúncia per part dels professionals i s'adverteix que es prenguin mesures perquè el secret professional no sigui prevalent sobre el deure de denunciar aquests delictes. El deure de denunciar aquests delictes i de protecció de la infància està per damunt del secret professional. Mesures d'intervenció respecte a persones que estan subjectes a procediments penals o condemnades, precisament perquè puguin participar en programes que tendeixin a la rehabilitació, a la minimització del risc de reincidència. I una de les qüestions importants és que s'estableix tot un conjunt de conductes sobre les que s'imposen deures d'incriminació. Incriminació vol dir que aquestes conductes, si actualment no estan definides com a delicte en les legislacions nacionals, els estats ho han de definir. Han de definir com a delicte, han de tipificar com a delicte aquestes conductes. Si, per exemple, l'abús sexual consistent en involucrar a un infant que no ha assolit l'edat del consentiment, atenció, a aquella edat a què ens referíem, a Espanya, 13 anys, que en altres països, per exemple, la tendència dominant en els països més propers que és als 14 anys, com Itàlia, Alemanya o Portugal, hi ha algun altre país que Suècia va té als 15 anys, és a dir, fins a aquella edat, qualsevol involucració en activitats sexuals, o per damunt d'aquella edat, quan el contacte sexual sigui facilitat a través de violència i intimidació, abusant de posició de confiança, influència o autoritat, o abusant d'una situació de particular vulnerabilitat. És important veure que no perquè el menor tingui 13 anys o 14 anys com són estats, doncs llavors l'acció del menor sigui vaga lliure, sinó que evidentment doncs, hi ha també la possibilitat de protecció de la llibertat sexual del menor, però en aquest cas haurà de provar-se que l'adult ha accedit al menor valent-se d'aquesta posició de confiança, influència, etc. Però s'haurà de mesurar, si hi ha més circumstàncies del fet, tenint en compte la diferència d'edat entre el víctima. Un altre àmbit de conductes referents a la prostitució, aquesta també és una novetat, i és l'obligació d'incriminar la captació i també el recurs a la prostitució infantil. Per tant, aquí es dona un pas més, no només a aquell que forci el menor a prostituir-se, i tan sols aquell que afavoreixi la prostitució del menor, com la coixineta, en activitats d'intermediació, sinó fins i tot el client. S'ha de castigar penalment també el client de prostitució infantil. També la participació d'infants en espectacles pornogràfics, la corrupció de menors, no en aquesta paraula, però apareix,
la provocació de que un menor sigui testimoni de comunitats sexuals, siguin elles delictives o no. La sol·licitud d'infants mitjançant les tecnologies de la informació i la comunicació per trobar-se amb un infant amb el propòsit de cometre abús sexual, l'online grooming, del que després parlarem, i també la producció, oferiment, distribució i fins i tot la mera possessió o accés conscient a través de tics a pornografia infantil. Alerta que el concepte de pornografia infantil, la convenció segueix la que s'havia marcat a través de la decisió marc de la Unió Europea de l'any 2004, encara és en aquesta matèria, que definir en sentit ampli la pornografia infantil, és a dir, s'inclou dins el concepte de pornografia infantil també la manera de pornografia virtual i la pornografia tècnica. Si sabem de què estem parlant, pornografia virtual, aquella en què es representen imatges realistes de menors d'edat participant en activitats sexuals, però el que ha elaborat aquelles imatges, o ha produït aquestes imatges, no ha utilitzat menors, ni tan sols persones. Això s'anomena pseudopornografia o pornografia virtual. Això planteja quin és el jurídic protegit. No s'ha afectat la llibertat de cap jurídic de cap persona concreta, ni de cap menor ni de cap persona concreta. O, com a molt d'un adult, que s'han deformat les imatges per aparentar que és una persona preocupa, no? Però no s'ha afectat a cap menor d'edat, sinó en tot cas, doncs, hauríem de pensar que el que es protegeix és una altra cosa. Com molt discutida per la doctrina, això en general, el que és contrària a que es penalitzi la pseudopornografia. O la pornografia tècnica, que és aquella en què sí s'han utilitzat menors d'edat, però imatges o veus o parts d'imatges d'un menor d'edat real que han estat manipulades i que han estat introduïdes en un context pornogràfic. Algú que ha fotografiat un nen que s'estava canviant el vestuari i després d'això va tenir un contacte amb altra gent que ha produït una imatge pornogràfica agafant parts d'aquella imatge i posant-la dins d'una escena teòrica. Això és la pornografia tècnica. Bé, aquí el que diu la convenció és que s'ha de castigar tot. S'ha de castigar tot. Ara, això sí, dona als estats la possibilitat de no castigar la pornografia virtual o tècnica o la possessió per al propi ús. En principi, és pornografia infantil, tot i que els estats poden no castigar. Després veurem que això encara té evolució. Vaig saltant coses, si no ho veurà totes. Sí, encara la Convenció encoratja els estats a prendre mesures de protecció davant de la victimització secundària, la línia del que ja havíem dit, la protecció de la seguretat, la privacitat, la identitat i la imatge del menor, els serveis d'assistència, tant assistència psicològica com jurídica, participació de les ONGs, que els interrogatoris es facin sense demores injustificades, realitzats per professionals formats, en si no és important, hi ha molts psicòlegs, i per tant, aquesta és una qüestió a tenir en compte quina manera els interrogatoris es poden facilitar, es poden fer de manera que siguin menys nocius per al menor si estan assistats o fins i tot realitzats a través dels professionals formats específicament per aquestes tasques. Bé, i arribem a la reforma de què estàvem parlant, la resolució de la presentació. La història de la reforma actual del Codi Penal és una mica tortuosa, una mica accidental, hi ha hagut bastants intents de l'any 2007, finalment l'any 2009, el novembre, es presenta al Congrés dels Diputats, un tercer projecte de reforma que ara el ministre de Justícia n'havia presentat un diferent, que no era massa diferent de l'anterior, però han produït variacions. I bé, aquesta vegada sembla que va de debò, així com els dos últims intents no van quallar. Ara sí que, tot just la setmana passada, poso aquí la data del 29 del 4, que just una setmana el ple del Congrés dels Diputats va aprovar en primera lectura, això encara no m'ha estat. Aquest projecte va estar ja en una fase d'imminència i ara us van canviar les novetats. Alguna novetat és de nerviosa actualitat, perquè va introduir-se en el projecte entre la discussió en comissió i la població de la Unió. Bé, la primera novetat, la més remarcable, del punt de vista formal almenys,
és que es crea un tipus d'abusos sexuals de menors. És a dir, això que no hi havia fins ara. És a dir, que se singularitza un delicte d'abús sexual de menors, ja, com a forma separada formalment del que és els abusos sexuals, que pot ser un menor, un incapaç, un major d'edat, en tema de circumstàncies, també. Però, alerta, només quan el menor té fins a 13 anys. És a dir, de les dues vies de protecció de la llibertat sexual del menor, en casos a través d'abusos sexuals, en forma d'abusos sexuals, només n'hi ha una que passa a ser una figura específica. Segueix sense singularitzar-se l'abús sexual de menors d'edat. I no oblidem que la definició que es fa en els convenis citat anteriorment d'infant, child, és de fins a 18 anys. Poden fer diferenciacions, s'han de fer diferenciacions, segons l'edat del menor, però la protecció ha d'arribar fins als 18 anys, perquè això requereix que hi hagi un tipus de protecció de menors que no hi hagi. En canvi, segueixen mantenint-se figures anacròniques pràcticament no utilitzades, potser molts ni tots els coneixeran la seva existència, sobretot si no és liat de l'entenal, que és la forma d'abús sexual coneguda com abús fraudulent o abús per engany, que ha de tenir com a víctima un menor que no hagi arribat als 16 anys. L'abús fraudulent, una figura històrica, era molt de model, i que els dos casos en què s'aplicava era el cas de la promesa falsa de matrimoni i la ficció d'estat civil. És el que deia, no, estic solter, en realitat no estava, perquè el que li prometia matrimoni, si s'anava al llit, ja podria imaginar que està pensant en una societat que no és actual. I per tant, seguim mantenint aquestes figures històriques, que el legislador no se li ha morit, i això ja seria el moment de treure-ho, i no sé com posar una cosa que realment està a l'alçada de les necessitats de protecció dels menors. Aquesta és una gran i una gran deficiència important. Això no s'ha de fer gran, això s'ha de fer demagògia i dir que els menors estan desprotegits. No, òbviament, hi ha la figura dels abusos sexuals, del que també pot ser un nom menor, però hauria estat bé donar aquest cas, esclaríssim. Bé, una altra cosa que es fa és increment dels marcs penals, això està clar. És a dir, quan no se sap què fer i s'ha de donar una resposta a la ciutadania i es té la pressió dels mitjans de comunicació, la resposta a la que acorren freqüentment els polítics, sobretot si són els mals polítics millor que no tant els més bons polítics, és la de dir, doncs, augmentarem les penes. Això és molt fàcil, ja vam posar de fins a 3 anys i coses fins a 4. Cap un any, posar-hi fins a 4, es posa fins a 5, així, una escala, no? Sense detectar quines són les necessitats de reforma real i de reconfiguració del sistema legal. Bé, com a dues novetats importants pel que fa a la incriminació de noves conductes, hi ha, doncs, dues conductes que venien reclamades pel conveni, com hem vist abans, per això l'he posat abans. I és la incriminació del client i la situació de menors. A partir d'ara, el senyor que va acudir als serveis sexuals que li presta una persona que no té 18 anys, encara que sigui la persona que es prostitueix, la que l'hagi darrere, la que se li ofereixi, però el fet que conegui que és menor d'edat, comet un delicte. Fins ara no era delicte. Això passarà a ser estadi d'on sigui, i a més això reclama la convenció. I la rabiosa actualitat, és la incriminació de l'assetjament sexual cibernètic. Permeteu-me que creï una expressió que no sigui la recorre a l'expressió anglesa online grooming, que després em posaré la redacció i farem el document. Bé, anem a veure quina relació d'aquests articles, molt breument, destacant en alguns aspectes així. El nou article 183 preveu castigar amb una pena de presó de 2 a 6 anys i un canvi finalment en el mínim de 2 anys, que era 3 i ha baixat a 2 durant el tràmit parlamentari, el que realitza actes que atemptin contra la identitat sexual d'un menor de 13 anys.
actes que tenen contra la indemnitat sexual, la fixa de no qualsevol contacte sexual amb un menor de 13 anys. Si l'atac es produeix amb violència o intimidació, el responsable s'ha castigat per obrir per agressió sexual a un menor amb la pena de 5 a 10 anys de presó. Per tant, això està bé, aquesta diferenciació entre abús i agressió es reprodueix a l'interior d'aquesta nova figura d'abús sexual de menor o d'atemptat contra la indemnitat sexual del menor. També, en cadascun dels dos casos, hi ha una diferenciació en la pena segons que hi hagi accés carnal o no. Aquí el concepte d'accés carnal no ha canviat, canvien, això sí, les penes, en general, això suposa un increment punitiu respecte a l'anterior, o al codi vigent. Hi ha unes causes agravants, circumstàncies agreujants, doncs, que són, doncs, en primer lloc, l'escàs desenvolupament intel·lectual i físic de la víctima, que estigui en una situació de total indefensió, i en tot cas que sigui menor de 4 anys. En aquests casos, si concorre una d'aquestes circumstàncies, el jutge ha d'imposar la pena en la seva meitat superior. I si partim del primer supòsit, la pena més lleu que l'estaria més posada en el 183, de 6 anys, doncs la meitat superior voldria dir de 4 anys. S'incrementa el mínim. Canvi substancial. En segon lloc, si hi ha una actuació conjunta de dues o més persones, si la violència i intimidació tenen caràcter degradant o vexatori, si els familiars són familiars a l'actual regulació de les agressions, si hi ha prevaliment d'una relació de superioritat o parentiu absurd total, perquè si realment el fet és delictiu sense necessitat de prevaliment, no té massa sentit que després es digui que si hi ha més prevaliment, és una mica fora de l'actuació. Si s'ha posat en perill la vida del menor, si hi ha darrere una organització o grup criminal que es dediquen a aquestes activitats. Perdoneu que vagi de pressa, però és millor una visió panoràmica i després, doncs, al sortir, perquè no hi haurà temps de preguntes, al sortir si algú vol tenir el moment que no està fer-li o tindreu el material a la nostra institució. La conducta d'incriminació del client de prostitució de menors. Doncs bé, com fins ara, en el 77, segueix castigant el qui indueix, promogui, afavoreix o faciliti la prostitució del menor d'edat. La novetat està en que s'afegeix aquesta segona frase, que diu, la mateixa pena s'imposarà a aquell que sol·liciti exacte o obtingui a canvi d'una remuneració o promesa una relació sexual amb persona de menor d'edat o internet. I el que diu que aquí hi ha clarament cobert. L'assetjament sexual cibernètic o online grooming, bé, en principi el child grooming es defineix, aquest és una definició literal de l'anglès, en aquelles accions que estiguin empreses de manera deliberada amb la finalitat d'aconseguir doncs, la confiança del menor, establir una connexió emocional, per rebaixar les condicions del les condicions del nen i preparar l'escenari d'un abús sexual. A diferència de la conducta que es coneix com stalking, suposo que stalking se n'ha sentit parlar, es tradueix normalment com assetjament predatori, el grooming, el child grooming, es caracteritza per dues normes. La primera és que no cal que hi hagi un patró de conducta, perquè hi hagi stalking és delicte. Alguns dels Estats Units, diguem que en una cosa en general es tendeix a investigar l'estòmic, i això encara no ha arribat. Cal que hi hagi un patró de conducta, és a dir, un cert hàbit, una repetició d'actes, i no cal que sigui un context sexual, tampoc no és que la víctima sigui necessàriament menor. En aquest cas, però, el grooming, si és amb propòsits sexuals i respecte a un menor d'edat, llavors no fa falta que tingui aquest patró de conducta. Però una conducta que cal estigui arribar a provar un mínim de dualitat de la vida. Són actes els assetjament sexual cibernètic en els que el que es busca es tracta d'aconseguir és manipular psicològicament el menor
Actes que, de si sols considerats que el llei serien irrellevants, però el fet que estan dirigits a un qüestió de contacte sexual, el que tendeixen és a normalitzar davant del menor el fet de tenir després contacte sexual amb l'adult. És clar que per evitar una excessiva intervenció el que es tendeix és a exigir que després de l'assetjament hi hagi hagut actes concrets encaminats a trobar-se amb algú, com així es preveu la Convenció i com finalment es recull en el Codi Penal. Bé, hi ha tipus delictius en aquesta línia en els països anglosaxons i en el Codi Penal espanyol, el nou article 183, doncs fa molt poc, està expressat de la següent manera. Aquell que a través d'internet, telèfon o qualsevol altra tecnologia d'informació o comunicació, el context és clarament aquest, de les TIC, contacti amb un menor de 13 anys, un cop més, el límit de dies fins als 30 anys, fins als 13 anys, davant del consentiment a què fem referència, i proposi concertar una trobada amb la mateixa amb ell, amb la finalitat de cometre qualsevol dels delictes d'agressió, abús sexual o de pornografia infantil. Sempre que aquesta proposta s'acompanyi d'actes materials encaminats a trobar-se. Per tant, si l'únic que es pot trobar és que el senyor doncs, ha escrit diverses vegades al menor, ha intercanviat correus electrònics, un xat, etc. No hi ha prou, perquè després hi hagi hagut una cita, hagi fet alguna cosa menys per seguir endavant amb el seu pla. Són fets que fins ara no tenien per si sols consideració delictiva, perquè no passarien de ser mers actes preparatoris d'un posterior delicte, però que per la seva gravetat i pel seu risc es decideix d'avançar la barrera de protecció, anticipar-se abans que s'hagi a produir la lesió per al bé jurídic. Pel que fa a la pornografia infantil, la reforma no produeix una alteració substancial de la regulació ja, com hem dit abans, molt modificada, substancialment modificada l'any 2003, que ho dic com. Es manté en el Codi Penal espanyol, a diferència del que succeeix ja en altres països del nostre entorn, un tractament més benèvol per a la pornografia tècnica i la irrellevància de la pornografia virtual. És a dir, això no es canvia. Per tant, la reforma, el projecte de reforma, no altera aquesta situació, en què repeteixo, la pornografia virtual, aquell que l'elabora, normalment aquell que la posseix, etc., no comet cap mena de delicte. Hi ha un increment de les penes, encara s'incrementa més d'estat. Una de les grans novetats, és el que potser s'ha transcendit més en mitjans de comunicació i que s'ha discutit, és la introducció d'una mesura de seguretat i llibertat vigilada, que es preveu no només en relació amb els que cometen delictes sexuals, però especialment, sobretot, als condemnats per pena de presó per delictes sexuals, siguin contra menors o no. La llibertat vigilada es configura com una mesura de seguretat i està prevista que s'imposi en el moment de la sentència condemnatòria, però per a ser executada un cop s'ha complert la pena de presó. O sigui, quan s'ha extingit el compliment de la pena de presó, llavors és quan començarà a complir-se la mesura de seguretat de llibertat vigilada. S'ha de dir aquí també que es van amb poders a la jutge de vigilància perquè després doncs, pugui valorar la situació i aixecar la mesura si després veu que no hi ha un risc de comissió de futurs delictes en el moment de l'excarceració. Sobre la llibertat vigilada no n'hem parlat molt, n'hem parlat molt, i la Roser, diguem, el doctor Andrés Cuyo, que és aquí també, en la comissió que la consellera Pilar va crear, entre altres coses, doncs van estar reflexionant sobre les possibilitats de la mesura de llibertat vigilada, però el que en el seu cas aquí ens ha aconsellat que es podia fer és bastant diferent, no és tan diferent del que finalment ha projectat el Ministeri de Justícia i que tal que sembla, i lamentablement, la forma que s'ha produït, està tirant-se.
Hem d'explicar-vos-ho perquè, això sí, voldria deixar clar que per això va guardar el nostre amor, no està la nostra firma darrere d'això que sempre vull dir. Si vulguis saber per què, si podem fer un dia un seminari, ho explico. Bé, hi ha una nova iniciativa, en aquest cas de la Unió Europea, que és una proposta de directiva. Probablement els més informats del tema ja sabran que hi ha vigent una decisió marc de l'any 2004, que està a la línia del que preveu aquella convenció que abans hem vist el 2007. Bé, doncs ja la Unió Europea va una mica més enllà i ara el que es planteja és ja desapareguts els tres pilars de la Unió Europea, recorre a un instrument més dur encara, el que fa la obligatorietat dels estats, que és una proposta directiva. Proposta directiva d'aquest mateix any, està en una fase de proposta. Però que encara doncs, ve a parlar una mica més als estats, i en aquest cas un instrument més poderós, jurídicament, per introduir reformes per la protecció dels menors d'edat, en matèria d'assistència, les víctimes, la situació de l'administració secundària, es posen molt baixa en aquesta qüestió, que són aquests que es vol. Ara ho estem parlant molt discutibles, com per exemple, que ja no es creu la possibilitat que els estats no castiguin la pornografia virtual o la pornografia tècnica. I acabo amb dos capítols de conclusions. El primer fa referència a les reformes legals necessàries. Bé, jo crec que hi ha reformes que encara s'han de fer, encara estan de fer. Una és que una llei, la llei processal, hauria de reconèixer d'una manera expressa la validesa com a prova de la declaració d'un menor fet davant de l'instructor sempre que es compleixi determinades condicions. Òbviament, sempre que el tribunal valori que es donen aquestes condicions. En l'actualitat, la jurisprudència del Tribunal Suprem està ciutadant. Ha avançat molt en la matèria. Això és una tècnica que s'hi ha difícil. Analitzar les sentències del Tribunal Suprem dels últims anys, en les que en alguns casos es diu que sí que val com a prova la declaració feta pel menor davant de l'instructor i gravada i després reproduïda en el judici, si s'ha garantit la contradicció de la sèrie de principis processals, que és un grup, però en altres diu que no. I això és una cosa molt important a tenir en compte, perquè hi ha casos en els quals pot produir molta frustració quan s'ha volgut evitar doncs de posar el menor davant d'una declaració del judici per protegir-lo, etc. Si no s'han fet les coses amb molta cura, o fins i tot si un té la mala sort de trobar una composició de sala del Tribunal Suprem menys sensible a aquestes qüestions, es pot trobar que la solució finalment és una solució. Perquè si no hi ha prova, si la prova no és vàlida, el Tribunal Suprem no li queda altre remei, si considera que no és vàlida, que absolta. Aquest és un risc important a tenir en compte, per evitar que hauria d'estar això més clarificat legalment, com ja succeeix en altres països. D'altra banda, crec que s'ha d'introduir més poders al fiscal. Després, també he de dir que els fiscals han de posar-se més les pilotes a l'hora d'actuar i d'exercir aquests poders. Però un dels poders que hi ha al fiscal és el de donar lloc al principi d'oportunitat. En aquests casos se'm refereixi que tirar endavant el procediment sigui perjudicial per al menor i les expectatives de poder trobar una, de poder arribar a una condemna siguin mínimes. Això pot tenir relació amb les possibilitats de la justícia restaurativa en aquest camp. És un tema molt delicat, no sé, per tant, no he dit res. Només dic que és un tema que pensa. No he dit res concret. S'ha d'escolaritzar clínicament els autors sexuals de menors fins als 18 anys, amb una definició diferent a la que hi ha ara, ja ho he dit. S'han de revisar els marcs penals i el sistema de sancions per deixar de confiar exclusivament com es fa en la pena de presó. S'ha de fer una llei d'assistència i reparació de justícia que no existeix. Hi ha una llei absolutament insuficient i desfasada de l'any 95, i és tal. I, d'altra banda, doncs, hi ha una llei de violència de gènere del 2004, una llei de solidaritat amb les víctimes del terrorisme del 99, però i les víctimes que no són víctimes de violència de gènere ni del terrorisme, què fem amb elles? Falta una llei de víctimes, on una vegada per totes s'estableixi un sistema d'assistència i de reparació i indemnització i amb la ajuda de dotació pressupostària.
Sé que no són moments per fer aquestes peticions. Però, i amb això acabo, la victimologia va molt més enllà de la llei. I amb això vull dir que es poden fer moltes coses en el marc legal vigent. Això els juristes ja ho saben, i els juristes ho haurien de saber, però a vegades sempre no ho sabien. Alguns actors jurídics a vegades sempre no són emparentats. És a dir, hi ha una qüestió de sensibilitat que no depèn de la llei de la llei. Ja sabem que el jutge ha d'aplicar la llei, però hi ha moltes maneres d'aplicar la llei. I, per tant, el que és el concepte de la victimologia de l'acció, el que implica precisament, doncs, és la difusió i el desenvolupament d'aquestes noves sensibilitats. Hi ha moltes coses que es poden fer i que potser no és el temps, no és el moment de desenvolupar. I queda per fer també un sistema d'assistència a les víctimes que estigui especialment centrat en les víctimes menors. Alguna de les coses que deia el professor Finkelkor aquest matí, doncs, concorda amb això que dic. També crec que seria necessari un protocol d'actuació en el que podria intervenir diferents institucions, per exemple, la Conselleria de Justícia o també la Fiscalia, de manera doncs, que hi hagués unes pautes d'actuació respecte als supòsits en els quals hi ha sospites o informacions de possibles abusos sexuals i que moltes vegades hi ha dificultats perquè aquests fets acaben arribant a un procediment. Bé, no sé si m'he passat ja. Disculpes, no ho he dit abans. Gràcies i a la vostra disposició.